També pensem que en l'educació hi ha altres coses importants, a part del contingut de les matèries, i de fet estem treballant en diversos projectes que tenen una dimensió més holística. Per exemple, tenim molt clar el valor de la música, de l'expressió artística en l'educació. Aspectes com la inclusió, la motivació, el sentiment de pertinença són bàsics i són aspectes que a vegades ens costa treballar dintre l'aula i des de la matèria. Però, en canvi, sí que podem treballar des de projectes més globals. Un exemple és el projecte de Carnaval, el Carnaval INS, que és un projecte consolidat, liderat des d'Educació Física i que hi participem tot l'àmbit artístic també. Un altre exemple és el projecte Joreia, que pren aquest nom de la coral de l'Institut, en què la música, el moviment, la dansa, el ritme ens serveixin d'elements aglutinadors, ens permetin treballar de forma inclusiva i generar aquesta motivació que ens ajuda a aprendre.